Aquest jo li recomanaria en Jordi Pota per posar-lo al seu programa. Sí, Jordi, ho tens aquí, ho has escoltat, Això va a la que juguem. T'ho hem dit, Hem avisat, que ho sàpigues. Hola, família! Tercer vídeo de l'entrega especial de la preview d'Essen, on us explicarem un fotimer de coses, un munt de jocs i moltes notícies interessants del que vindrà properament. Tot seguit dono pas al meu inexpugnable company d'aventura, el professor Mompi. Què tal, Enric? Ei! Hola, Àlex. Què tal? Tercera entrega, tercer vídeo. I venim farcits. Avui toca parlar de l'univers del món jocs de taula, fora del nostre país, de tot el que està per venir i del que potser està per venir. Oi? Sí. Ostres, acabo de mirar ara. Queda menys d'un mes, Queda menys d'un mes. Menys un mes per tornar. Exacte. Per cert, bona dia a tothom. Avui és 11S, ho encarem això. Sí, i pot ser que ho pugis avui mateix. Sí, a veure si hi ha temps. Doncs res, no, sí, aquesta és la idea, no? A veure, entrem en matèria. Fins ara hem generat hype, seguirem generant hype ara, però ja posant a peus a terra, no? Perquè gairebé definirem la maleta. La qüestió ja és una mica posada en tetes, però ja començar a fer una selecció una mica més acurada del que volem i no volem. Llavors, la divisió una mica del vídeo. Farem dues parts molt clares. Una primera part de coses, jocs que estan confirmats que arribaran. Igualment us farem una mica de catàleg a veure tot això. No explicarem en detall el joc, sinó simplement què ve i si creiem que val la pena o no agafar-lo amb aquesta petita antelació a l'Spiel. I la segona part, molt clara del vídeo, són jocs que de moment no estan confirmats, però la nostra intuïció ens diu que és més probable que vinguin que no pas que no vinguin. A veure vosaltres si compartiu aposta o no quan veieu el vídeo. Correcte. Per qualsevol joc no entrarem moltíssim en detall, no és la idea, perquè si no se'ns allargaria molt. Qualsevol dubte i qualsevol extensió que vulgueu respecte a algun joc que parlem, doncs ens ho deixeu als comentaris i sempre us contestarem bonament. Correcte, cap problema. D'acord? Però la idea és aquesta. Com que tenim una llista tan, digue-li, llarga... Tot i així, hem acotat bastant. Sí. Sobretot amb les coses bastant segures. Sí. A veure, doncs vaig a compartir la pantalla. No, mira, abans de compartir, petita llista de jocs que ja hem parlat en els altres vídeos, la part 1 i part 2, que simplement us els cito, són jocs que 100% vindran i que si voleu veure una mica més a què van, fotos, històries, doncs ho teniu en els altres vídeos. I els jocs són Evacuation, de Delicious Games, si no m'equivoco, Kunnaora, dels txecs, de Czech Games, Nucleum, de Board and Dice, i jo tinc per aquí Evolution, però crec que no s'ha encara apuntat. Aquest és un potser, me l'he colat per aquí. Aquest no, encara no. Sí, no, a veure, aquest és un que volia parlar amb tu, profundament. Jo no el posaria aquí, però... No, aquest se m'ha colat per aquí. No, Evacuation, Kunnaora i Nucleum. 100% confirmat que vindran en castellà, ja sigui aquest tardor o ja l'any 24, com el cas de Kunnaora. Sí, d'aquí podíem afegir el Great Western Trail New Zealand, lògicament Masqueu, que fins i tot ja ha obert les prereserves. Sí, ara en parlem d'aquests. Vaig a compartir pantalla i comencem amb la primera llista que tenim. Que el primer que tenim per aquí posat, vaig entrar, és Expeditions, que ens el portarà Maldito Games. Què tens aquí, Enric? Lògicament, aquest ens el porta Maldito Games, de Stone Meyer, tot el de Stone Meyer ens ho porta Maldito. Quan qualsevol cosa s'anuncia Stone Meyer ja l'anuncia Maldito, per això està aquesta llista. És un joc que em crea molta expectació, perquè a mi el Side i l'univers Side m'encanta i estic enamorat d'aquesta saga, de tot, en el conjunt de tot. I res, que segueixi amb la saga sempre és boníssim. A mi m'encanta tot plegat i té pinta que el joc és una cosa molt diferent al Side, per descomptat. Té pinta de ser una cosa prou nova. Que és la idea, no? Que funcioni a dos, que és el que el Side original falla una mica, a pocs jugadors. I tant, no? El Side val la pena jugar-lo 4-5. Aquest és un joc que sí, té pinta de ser tot el contrari. Però això són pintes, perquè és d'aquests jocs que tinc ganes de palpar un cop arribi i llavors començar-lo a veure i no mirar-me gaire. Perquè aquest un cop arribi, té força lletra. Aquest és un joc que crec que
val la pena esperar pel que em comentàvem fora de càmera abans, el poder jugar amb tothom sense cap mena d'obstacle al que fa l'idioma. L'avantatge d'aquest Stormay és que Maldito ho porta molt ràpid i ho porta i sempre claven les dates. És de les editorials, el conjunt d'editorials, vull dir, que és més fiable, jo crec, dels més fiables. Llavors, ja ens en fiem directe, almenys jo m'agradaria comprar-lo Maldito directe, i no seria una entrega que compraria a l'Essen, almenys jo. Vale, vaig a pel següent. World Wonders. Aquest en castellà també el porta Maldito. No sé si el porta Mundo de Maravilles o alguna cosa així es dirà. Sí, correcte, és així. No n'hem parlat, però un joc de l'Oseteo i de diferents marcadors, de combos. No entraré més en detalls del joc. Sé que el porta Maldito. No, té molt bona pinta. Tot el que fa Arcane Games és macro. Sí. Pensa que són els del gegant de l'any passat, Foundations of Rome. I aquest, en canvi, a diferència d'Expeditions, aquest pot ser que retraci, aquest pot ser que vés a saber com arriba, aquest pot ser. A més, també a nivell de lletra és independent veig molt poca lletra. Hi ha molta iconografia. És un joc que pot venir. Correcte. Ara, també és cert que el que passa és, ja ho hem dit, jocs es venen tots al PvP, no tens els típics descomptes a botiga o això. Llavors, depèn del preu també, que trobem allà, i una mica així sobre la marxa, perquè a vegades potser prefereixes agafar jocs que potser no venen aquí, abans d'agafar un que saps que segur que ve, i prioritzar una mica l'espai que envies, doncs, el que hem comentat en altres vídeos. Aquest seria la línia B. Sabem que ve, però si cap, jo crec que el ficaré. Correcte. Si hi ha lloc, el podem posar. Si no, ens esperarem. El següent, un joc que forma part d'una saga interessant. Age of Innovation, saga Terra Mística, Gaia Project, tots aquests jocs de faccions asimètriques en el qual combatem en un tauler central per fer-nos amb uns terrenys i crear els nostres imperis, per una manera. És seguir exprimint la gallineta als ous d'or, amb millor art, amb manera de... amb els taulers més modulars, amb què pots canviar les races amb diferents poders i tenir més rejugabilitat, però al cap i a la fi és el mateix de lo mateix. Són jocs durs. Sabent aquest tipus de joc... Són jocs durs, però agraden molt. Sabent que la poca dependència de l'idioma que té aquest és exactament el mateix grup que l'Age of Wonders, per mi. Si cap, jo el pillaré. Si no, no. Però llavors aquí el que farem és prioritzar, fer com diferents tiers, allò, categories, aquest ve segur, passi el que passi, aquest si hi ha lloc, aquest potser no, una mica així és la línia. Per cert, abans de continuar, avui, 11 de setembre, han anunciat els Spiel que ja tenim aplicació pel 2023. Està a Google Play o Google Store, no sé quines són, les botigues a Google i Apple. Ja està disponible, es pot descarregar i la veritat, abans l'he xafardejat una miqueta i té bones millores respecte a l'any passat. M'agrada com està plantejada. Ja van fer el salt de qualitat amb la web. Lògic que sigui un pack web amb l'aplicació. O sigui, sí, ja que milloren. Pampero. Seguim amb Maldito, perquè és l'única editorial que realment ha confirmat una sèrie de jocs per aquesta tardor. I aquest és un d'ells que jo l'he ficat aquí, no sé si realment l'ha confirmat, però els crèdits a la BGG ho delaten. Aquí està Maldito. Sí, el durà Maldito, segur. És surt aquí, és que ja el porta Maldito. El tema és que, com ja ho hem mirat abans, Àlex, aquest joc no estarà a la venda a Essen. Llavors, ens hem d'esperar Maldito sí o sí. I és un joc que jo no pararé a mirar-lo allà. Jo trobo que serà una tonteria el fet de que... El vols sí o sí. El vull sí o sí, haurem d'esperar Maldito perquè el trobarà durant l'any que ve. Per tant, no val la pena ni passar-te-la a mirar. Lian O'Toole, hosti, és molt bo, aquest noi. És el millor. Per mi és el millor. A nivell conjunt de disseny, perquè fa molt bé tot. Hi ha artistes que fan, per exemple, els personatges molt guapos, els paisatges molt guapos, Andrew Busley, per exemple, els animalons molt macos. També la simbologia és espectacular, com s'entén tot sense fer res. Exacte. Per això. Aquest em fa ràbia, perquè aquest, si estigués a la venda, seria un que compraria. Segur, sabent tot i que Maldito ens el porta. Clar, perquè no té dependència d'idioma i és pim-pam, fàcil.
És que no he vist res de lletra. A diferència de l'Expeditions, per exemple, abans sí que hem vist... A la primera imatge has posat una carta, pum, ja hi havia text. Clar. Tot i que era curt, però bueno, ja és algo. I aquest té text el que et porto ara, perquè, sincerament, no he jugat a cap de la saga. A veure què et sembla. Great Western Trail. Encara no hi he jugat a cap. Encara no. Una mica criminal que no hagis jugat És criminal, però no he tingut l'oportunitat. No l'he tingut mai a les mans per dir vaig a jugar-lo. No, llavors no he pogut. No passa res. Això es pot solucionar. Ja un dia quedem i me l'ensenyes, el que sigui. El problema que tindràs és que si jugues aquest, per exemple, potencia més el deck building que l'altre, Argentina o que el normal? Sí. L'altre potencia més la programació d'accions i aquest és molt més deck buildingero. Té més simbologia en les ovelles i tot plegat. Per tant, podem escollir una mica, depèn de la mecànica que vulguem jugar amb més intensitat, agafar un o agafar un altre. Seria aquesta la idea. Sí, jo crec que el que passa és que jo crec que a tu que t'agrada molt els deck buildings, pot ser que t'agradi més aquest que els altres. Per tant, potser has fet bé d'esperar-te el Great Western Trail del teu gust, saps? I no sé si t'agrada més ovelles o vaques. Clar. Però bé, bueno, aquest està confirmat per Mas que Oca, oi? Són els que fan ells? Però aquest és un que si hi cap, l'agafaré. Quan està previst que arribi aquí? Té data o alguna cosa? No tardarà massa. Jo crec que el que passa és que, bueno, veient-ho tot, jo crec que es retrasarà. Jo el compraré. Jo, si cap i hi ha l'oportunitat, el vull comprar segur. Veurem. Va, mira, que canvi una mica el registre. Vaig a una cosa petitona que està confirmada per Asmodee, però que arribarà també allà a Spiel, i és Trio. Aquí se'n vaig de la teva onda, de la teva gràcia de jocs. Ja pots parlar tu. És un joc de cartes que juga una mica a la idea de, no diríem memory, però sí els jocs a memòria, on has d'intentar aconseguir trios de cartes fins que, si no recordo malament, no hi he jugat encara, sí que ronda per alguns altres comptes, però has d'aconseguir sumar 7 en els trios, que la suma de cada trio, o sigui, el valor de les seves cartes, el valor del trio, no la suma del trio, sinó, si tens trio de 4, tens 4, doncs t'arribi a 7 o passi de 7, crec que és així. Però la qüestió és anar trobant cartes entre les que tens a les mans que tu no veus, les que té els altres, que han a la taula, i és anar jugant una mica esbojarrat. Joc francès. Però bé, un moment. A poc. És competitiu o cooperatiu? És competitiu. Vale. O sigui, un joc de fer trios difícilment serà cooperatiu quan tens cartes tu els altres i vas a barallar-te a aconseguir trios. Bueno, no, a veure, hi ha jocs de fer trios entre tots. Tipus Level 10. Hi ha molts tipus de jocs per fer trios entre tots. Bueno, sí. Per torns. Però bé, doncs això. És un joc de cartes que ens arribarà aquí de la mà d'Asmodee. Ja ho veieu, de 3 a 6 persones, per tant és un joc d'aquests de sobre taula que jo dic, per jugar amb família i amics. Aquest l'agafaré? Estem com abans, Enric. Si hi ha lloc, pot entrar. Però aquest, si l'agafo, serà per posar-lo a la motxilla. Bàsicament perquè és caixa petita. I és una forma també de limitar-me a aquestes compres que a vegades fas de dir, mira, em queda un forat a la motxilla, m'agafo aquest, Àlex, no sé què. No t'enganyis, el compraràs segur. Té zero dependència, són números i és més, ni saps com que el tindràs allà a la motxilla? Sí. No, però que arriba aquí al cap de poc... Aniràs a treure l'entrepà per mig vol i diràs, sí, està aquí. L'entrepà, el que portarem de l'hotel de l'esmorzar, no? Allò, els trucos aquests. Que per cert, si voleu més trucs, al primer vídeo. Supervivència. Supervivència Spiel. Exacte. Va, un altre joc que vindrà. Expansió. Una expansió crec que està molt esperada, potser la que més, i és la segona expansió de Les Ruïnes Perdudes d'Arnak. Bueno, un patada amb un altre, Sí. Si voleu saber com es juga a Les Ruïnes Perdudes d'Arnak, doncs aneu al canal de l'amic Mompi, Xic, que teniu el tutorial allà, m'ho han explicat. Sí. Què porta aquesta expansió? Una campanya cooperativa. Hi ha altres personatges per jugar amb aquesta simetria que una mica continuista de la primera expansió. Jo no sé què penses, però crec que és la més prescindible de totes. D'aquesta? Sí. Bueno, no sé, sempre que hi hagin personatges és bo. O sigui, jo sempre... L'essència per mi d'Arnak és la competició d'anar a jugar un contra l'altre Eurogame i les mecàniques que inclogui, novetats i tot això. Però, si m'inclous una campanya cooperativa, és com un altre joc. I aquí, si tu li vols afegir aquest enfocament de partides i fer aquest canvi del que és el joc...
Comparteixo 100% d'allò. Això és a vegades quan passa quan es vol canviar una cosa que ja està pensada perquè sigui així i es vol modificar perquè sigui una altra. Normalment no funciona. Normalment. A vegades sí. Per tant, per mi té molt interès i molta expectació a veure com ho en resol, però jo penso que és la part que... O sigui, jo no compraria una expansió si fos estrictament només la part cooperativa, perquè jo jugo molt a cooperatius de campanya, però que ja tinc moltes millors opcions que estan pensades per aquest tipus de joc. Hi ha jocs que són campanyes, però això és un munt de text, un munt de lletra també, per esperar-te, no s'ha de comprar allà, aquesta és millor d'esperar-se, i és una campanya petitona de, crec que són 7 escenaris, crec. Parlo de coses que he vist per Instagram d'històries d'altra gent. Veurem. Next. Ens esperarem segur i, a més tenir... Bueno, t'ho hem comentat més d'una vegada. Si ja tens l'idioma, el joc base en un idioma, les expansions que vinguin amb el mateix idioma. Efectivament. L'últim joc d'aquest primer bloc i és Explorers of the Woodlands. Un joc que els crèdits, no sé si s'ha fet oficial, que el porta Trangis Games. Però aquí apareix el seu nom. El porta Trangis, sí, el va anunciar a l'últim AP Show d'això. Sí, és un joc que jo tinc molta expectació. És més, va haver-hi un Kickstarter que Trangis ja va anunciar que la portava ells en castellà. Un Kickstarter Game Found, o sigui, fins i tot podies anar a les dues. Jo és el tipus de joc que m'encanta perquè em recorda una pela a l'estil al Petites Grans Masmorres, en el sentit de que al cap i al fi és com un masmorreig cooperatiu, que tenim els nostres personatges, les nostres habilitats, bla, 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 bla. I a més, els dibuixos em recorden un pèl, no sé qui eren, hi ha uns jocs que us sembla, no sé si són els del Root o així. Una mica Root, no sé si és el mateix artista, crec que no. No ho és. Sí, i no ho és, però té l'essència aquesta. Espera, ja sé que em recorda aquests dibuixos. Em recorda el videojoc de Ni no Kuni. Una mica Estudio Ghibli. Sí, mira, es diu Yaoi Ebagao. Podria ser tranquil·lament algun artista que formi part d'aquell equip. És el títol Yaogi, vull dir, ja veurem... És un estil així pel anime, però occidentalitzat, que a mi m'encanta. Jo és un joc que vaig entrar de cap a la campanya de financiació, ja m'arribarà a casa, jo no m'ho pillaré allà, però si no estigués a la campanya, jo me'l compraria segur. Té molt de text? Allà. Jo crec que no en deu tenir accés. És com el Petites Grans Masmorres. Petites Grans Masmorres, el text que té és el reglament, que val la pena que estigui en castellà perquè té molta densitat de coses, però al cap i al fi pots afrontar en anglès. Val, m'ho plantejaré, si no, doncs com que el porta Trangis, l'esperem aquí. Però bé, això seria la primera part. A la segona part, a jocs que potser vindran, en tenim un que ja hem parlat en altres vídeos, i és l'Arborea, que creiem que arribarà... Aquí, perdona, de la primera llista vull destacar un que sí que Maldito ho ha anunciat, tot i que no està a la web de Maldito, però sí que ho ha anunciat, per exemple, a Ludos Lab, van convidar la Cristina de Maldito i ho va comentar. El Delta de Game Brewer. Correcte. Aquest és un que... Aquest joc hi era en plan... No ha sortit ja i arriba, vull dir, el mes que ve arriba ja. Per això... En castellà no. Sí. No, en castellà no ha sortit, dic que arriba el mes que ve, en castellà, o d'aquí dos. Sí, és la gran novetat de Game Brewer i estarà per comprar allà, que ja estava en mode demo l'any passat. Aquest és un que si també hi ha espai i també val la pena catar la dependència d'idioma, que jo no tinc clara, la dependència d'idioma. Jo per això ho tinc a la llista de la corda fluixa. Aquest és un que depèn de com, potser cau, i fortament. Per això te'l volia comentar, però la resta ja està, la resta és tot el que hem comentat. Llavors, de l'altra part, jo vaig a preparar-me aquí de moment la llista, i ara torno a compartir la pantalla, i he dit que dels que vam comentar els altres vídeos, Arborea és un que potser vindrà, sabem que Alicat i Maldito acostumen a anar una mica de la mà. Trobo gairebé impossible que no vingui l'Arborea. Per això. Tenint el Dani Garcia per aquí, molt difícil que no vingui. I un altre que ja vam parlar és el The Fox Experiment, que estem dubtant de si vindrà o no vindrà. És un d'aquests que pot passar com els llops, que no vingui per un partner habitual com pugui ser un Asmodee, un De Beer, fins i tot un Maldito, i vingui per una altra editorial tercera, com en aquest cas els llops van ser, doncs, Mevo.
No ho sé, veurem. Depèn de com surti Spiel i la gent, les valoracions que surten els primers mesos, arribarà d'un o d'un altre, segurament. Una mica va És que per aquí els ho té trets. tot, És que ha d'acabar venint, però no, com no s'ha confirmat, Clar, no ho doncs sabem. Doncs no bé, ho tenim clar. de la llista que tenim de jocs que potser venen, potser no ho sabem, comencem per aquí. I és Tucana Builders. Us ensenyo una foto, no hi ha més aquí a la BGG. És que realment recorda el Terra Místic, saps? A veure, Però mini. a veure, jo et dic, Tucana Builders seria com una seqüela, està per aquí també la descripció, d'Isla Tucana. Isla Tucana és un roll and ride on vas fent camins. Aquí sembla que el camí l'hagis de fer amb llosetes. Jo per mi és un de, si hi hagués lloc, potser l'agafaria. I tot i així m'ho pensaria, perquè tenir Isla Tucana, aquest és com si fos un a més a més. I és un joc que si ha de venir per algú serà per Duit, que és qui aporta Isla Tucana. Bueno, Isla Tucana és la mateixa editorial que el Revive, Porta. És jo aquest, t'ho juro, amb les 4 fotos, hòstia, estic molt convençut, Jo crec que aquest, si el veig ja el compraré. Perquè la dependència tu, a més, no tens ja veus que és la zero. Tucana. Tu no tens la Tucana. El té el meu germà. És bo, estranyament. és un bon joc. Estranyament el té el meu germà, que no juga a jocs de taula, però és com si el tingués jo. Aquesta saga m'agrada, està xula i jo penso que, a veure, l'acabarem pillant, Àlex. Mapes extras. Àlex, l'acabarem pillant. Allà. És probable. Hosti, però aquest val pasta, Val els seus 30 i pico, Acabarem pillant. Com t'agrada embatussar-me? Va, que t'ensenyo un altre. Bueno, jo el compraré segur, aquest. I aquest altre segur que també. Rats of Wister. Home, ara tots aquesta llista, lògicament, són jocs que, com que no tenim clar si venen o no, els comprarem segur. Són jocs que molt probablement caiguin. Caiguin els jocs i tota l'expansió i promos i totes les coses que hi puguin tenir al seu voltant. Sí, perquè no cometré el mateix error de l'any passat, que tu et vas comprar el Revive i jo no me'l vaig comprar i llavors retardar lo seu i tot plegat, saps? Doncs ara no t'empaneres aquest any. Rats of Wister, joc que s'ha de portar algú serà Maldito també, perquè és Cranio, i van molt de la mà entre Barrage i jo què sé, tinc uns quants, no sé, a memòria, no m'ho sé, és igual, hi ha uns quants. Doncs el portarà Maldito si l'ha de portar algú. Quan? 2024 probablement ja, no? Aquest segurament anirà a mitjans de l'any que ve, perquè el va anunciar més tard, el que passa és que ja deu estar en producció segur. I és un dels que traurà Maldito l'any que ve, és que ho té tot. Però no té lletra. Italiana, més a més. No té lletra, per tant, és un que probablement pugui caure Spiel. 100%. Aquest 100%. Això no té res, això són dues paraules. Res. És que ho té tot. Vull dir, a més, jo tinc la sensació que és algo potser més lleuger, que això és el que vull saber d'aquest. Aquest m'intriga el nivell de duresa, perquè lògicament no ens en podem fiar encara, de la duresa de la d'això. Aquestes notes, la que hi ha aquí a la BGG, aquest Complexity Rating, té 2 vots. Gent ha votat. No és res. Per això, aquest em crea molta curiositat veure el nivell de duresa. Sí, i aquest altre, que també l'hauria de portar Malditos, que coincideix bastant. Aquest... Dins del món d'Everdell. Aquest el problema que té, el principal problema, és que són 100 pavos el joc que val. És una bestiesa. És absurd. És una presa de pèl, però que jo he de comprar. És una presa de pèl absolut. O sigui, jo compro el joc i em deixo de dir mon pèl i em dic mom, saps? A veure, jo aquest joc Spiel no el compraré. Ja t'ho dic ara, perquè té... No pel preu, sinó perquè les cartes tenen la seva lletra, que ara no sortirà cap de prop. A veure si puc fer un zoom per aquí. Mira, aquestes cartes, vulguis o no, no pots jugar amb tothom. Et dono la raó 100%. Aquest em fa molta ràbia perquè jo el vull comprar a l'Spiel, però és que sé que si el compro a l'Spiel i després el treu Maldito, no el jugarà. El tornaré a comprar Maldito. Això ja és el teu problema, que això ja no hi entro jo. És en el metge. Prefereixo abans de passar per l'estand de Starlink, haver-me comprat el Wonders, haver-me comprat un d'això i dir, ui, jo no tinc espai, i després ja està. Però recorda que si obres els jocs i les trucades, queda espai. Sí, ja farem les sessionaques, que això no sé si ho vam parlar. Què guanyem amb aquest joc? Desapareix l'arbre. Ara hi ha aquesta mena de columna xunga aquí. Far, és un far. Un far, no? Va, doncs un far.
Anava a dir pirulí, però sí, és un far. Bé, és igual. Això ho portarà Maldito si ho ha de portar algú perquè és la línia continuista d'Everdell. Segueix el mateix món i tot igual. Aquest és igual que l'Age of Innovation aquest Sí. d'exprimir fondo, el que es pugui. Aquest què? Forest Shuffle. Aquest si l'ha de portar algú, crec jo que serà... Veient que és Lookout, i ho diem Lookout ho porta tot Asmodi, seguirem amb aquesta línia continuista, que serà el propi Lookout que farà la versió espanyola i el distribuirà Asmodi a Espanya. Què n'opines tu? Aquest és un... Com més s'he mirat, més m'està agradant tot i més hype li tinc. Crec que aquest és el joc de més caixa petita que m'enduré. Sí. El que passa és que, a veure, jo trobo un raríssim que fet per en Llobet, no? L'artista. No acabi vinguent aquí. O sigui, no, aquest arribarà. El que passa és que com... Mira, a veure, que no passa res, i a mi no em fa res jugar aquest anglès així. He jugat als jocs fins i tot alguna campanya en anglès i tot tenia problema, però és allò que li vols ensenyar a qualsevol persona que no domina tant... Quin preu té aquest? No té preu encara. Quin preu té aquest, Àlex? No té preu. Crec que no. No, no té a la preview, el preu? T'ho dic, vaig entrar-hi. Espera. Preview, a veure què em surt. I t'ho miro un moment. Tinc per aquí a la de pestanya. A veure, el Forest. Correcte, no té preu. Sí, estic pendent també del preu. Perquè, a veure, sent Lookout, caixa petita, se'n pot anar... O pot ser que valgui 35,40 o 55,60, com era l'any passat la Tiwa, A veure, el que jo penso amb aquest... farà mal. El que penso amb aquest, a diferència del Farshore de l'Everdell, és que és això. O sigui, el Farshore de l'Everdell pots pagar 100 pavos i després tens un joc en anglès i potser no el treus a taula. A més, si ha tenint l'Everdell i tot plegat, doncs és un rotllo. I sí que potser val la pena esperar. Però aquest, si és més barat i llavors sí que la dependència de l'idioma és molt clara i molt important, bueno, doncs... El deixem si hi ha lloc i cap i el posem dins. No, ara mateix entra. A la meva entra. A la teva no ho sé. No ho sé. Aquest altre sí que... Jo crec que acabarà venint, però li costarà el seu temps. I és Planta Nuvo. Spiel només arribarà en alemany i potser donen, dic potser perquè ni ho saben ells, el reglament adjunt en anglès. Aquest és un joc que no agafaré Spiel, però que vull que arribi aquí. Aquest artista l'he vist molt en aquesta preview de Spiel i el vaig descobrir amb el joc de Discordia, el Lucas Sigmund. Correcte. I ha fet bons jocs. I m'agrada molt com dibuixa aquest tio, Sí. M'agrada molt. L'Oseteo i UV, una cosa una mica ja més dura, a part de l'UV hi ha més autors també, però crec que aquest pot ser una sorpresa positiva quan arribi aquí. Hi ha bastant de hype, però alhora és un dels tapats, estan al punt mig. Com que només sortir en alemany, no se n'ha parlat tampoc molt. Hi ha molts dubtes d'aquest. Pot sortir molt bé o nyap, no ho sé. Sí, pot sortir nyap, no ho sé. Esperarem. Ho veig un terra de ningú total. Ja veurem. Sí. Jo el deixo aquí i ja està. Va, d'un altre. Aquest acabarà venint i jo crec que portarà Asmodi. The Same Game. Qui n'ha parlat, aquest? Del senyor Wolfgang Warsch, autor de The Mind, que aquest sí que el coneixeu tots. No hi ha imatges del joc, però aquí em vaig quedar amb aquesta frase que els jugadors pensen en un objecte que és el més similar possible doncs a la categoria d'un objecte de la seva carta i l'escriuen al seu tauler. I seria una mena com d'anar a buscar que tots comencem a pensar una mica en conjunt. Seguint la idea del The Mind, que juguem en silenci, però aquí doncs, a buscar això. I una mica de party i joc que pot ser bastant divertit. El que més em crida del joc, aquesta portada com escandalosa i divertida i artística, que és el que denota el joc. Un joc de pensar, idees lliures i a deixar volar una mica la imaginació. No sé com sortirà. Ja has fet bé de sortir una mica de tots els euros i tal. Això el podríem posar, aquest joc podria anar al següent vídeo de raleses, però... Sí, tal qual. Aquí el deixo. Tal qual. El Numo igual, també. També ho podríem haver posat allà. Ja el tornarem. No sé. Però ja veurem. Hi haurà força expectació per aquest. Però si no... Aquest és un ideal que si funciona bé, aquest jo li recomanaria en Jordi Pota per posar-lo al seu programa.
Sí, Jordi, ho tens aquí, ho has escoltat, Això va a la que juguem. T'ho hem dit, Hem avisat, que ho sàpigues. Va, un parell més de cartetes, senzillets i ràpids, que aquests o te'l porta amb el Dito en plan filler ràpid o te'l porta un Mercurio. I són jocs de cartes, és que són cartes en números, poc més us diré. Mind Up seria un, no m'he llegit ni de què va, la veritat, però el tinc aquí. L'he vist en bastantes històries de companys que conec per França i tots el deixen bé, per això el tinc a la llista, no per res més. Vull dir, el tinc allà, quan vegi espill ja me'l miraré. Punto pelota. Digue'm? No, un 6,4 nota. Hi ha 6 i picos en jocs de cartes que m'han funcionat molt bé. En tinc uns quants. És perquè hi ha molt Eurogamer a la BGG rabiós, no? Partides de 15-20 minuts, no tens temps a dir si t'agrada el joc a sacar la partida. I per fer-lo ràpid, un pim-pam, va bé per tancar sessions. Són jocs que funcionen. Aquest és un altre... Això de les notes i tal és un altre debat que tindríem, però és un altre debat. A mi un Eurogame que sigui feixuc me posa en 6,4 i no m'encaixarà. Però un joc de cartetes, sí, pot funcionar. Per fer una partida ràpida de tant en tant, pot tirar. Són jocs barats que, mira, que no ocupen realment. I l'altre seria aquest, el Zero Hero, seria el mateix. Autor de Carcassonne, Klaus-Jürgen Wrede. No sé si arribarà aquest. Jo el deixo a potser, perquè pot ser un joc per Mercurio, amb la seva línia de jocs petits de caixa petita de cartes, a números, podria encaixar. Allà ho deixo. No sé. Editorial, perdona? Digue'm? Plantnik, no? Sí, Plantnik. Ja em vaig agafar algun l'any passat d'aquesta gent i són dels que més han jugat, per aquí a casa, d'aquests petitons de cartes. Quin vas dur d'aquests? Un que es diu Split It. I no és un altre... Hi havia un altre que va triomfar molt per la gent, que es deia Split It, també tot junt. I el meu anava separat. No, vaig veure, estaven tot de jocs de cartes allà exposats i vaig veure aquests i, hòstia, és curiós. Un joc com d'apostes que has d'anar escollint, depèn de una línia de cartes, i tu dius, vull aquest grup o aquest grup, perquè algú les ha dividit així. I és anar fent un set collector on fent com apostes. I si coincideixes, tornes a fer una altra aposta. I té un punt de gràcia que, mira, funciona bé, la veritat, m'agrada. Per fer això, per tancar sessions, jocs de 15-20 minuts. Aquest l'Split It que has dit va acabat arribant? No. Per això, només sabeu que aquest tampoc. Ja, però no ho sé. D'altres sí que han arribat de Piagnik, m'entens? No ho sé. No passa res, te l'agafes a l'Espil i ja està. No m'agafo ja per això i cap a la butxaca. Molt bé. Més enllà. Aquest altre, jo crec que arribarà per línia continuista. Challengers. Beach. Cap. Arriba segur. És el 2 que ha canviat de nom, no? No està confirmat, però si el primer va tenir l'èxit que va tenir, que no hi ha jugat, però tothom que ha jugat li ha flipat molt, doncs aquest ha d'arribar per collons. No té més. I és un joc que em fa molta mandra. El concepte de joc a mi com a tal, però que entenc que és una genialitat per molta gent. A mi també em fa molta mandra, per això no he jugat. El concepte que has d'anar fent 1 contra 1, com un torneig de training card. Un torneig, si no té més. No sé si has d'anar fent 1 contra 1 fins que després d'allò. Se'n va tant del acostumat que estic que... És fora del teu cercle de conformitat, per dir així. La teva zona de confort. I entenc que hi hagi gent que li agradi, però... O sobretot, jo crec que també una cosa que ha tingut aquest joc és que precisament ha aconseguit sortir de la zona de confort i també el que fa és que gent que jugui a parties i gent que jugui a euros ens trobem allà, ens trobem aquí. I això és una cosa que, lògicament, allà els premis de l'Espil... Tant en tant que triomfen per això, perquè engloben molta gent de molts blocs diferents. Els premis de l'Espil han valorat això. Sí. O sigui, com més plural com més públics arriba, és el que més agrada en aquest aspecte i per això ho ha patat tant. Però bueno. Veurem. Jo crec que serà un de més a més. Sí. Expansió de Cascadia. Això ha d'arribar. Vale, perfecte. Això ha d'arribar. Sí, impossible que no arribi. I això m'agradaria que Delirium Games confirmés abans Espil si arribarà o no arribarà, perquè si no ha d'arribar, m'ho agafo allà. Pues haurien de fer-ho com a estratègia comercial. És una venda que perden, així de clar. Correcte. I com la meva, unes quantes. Més un s'ho comprarà per dir, ostres, ja me l'agafo ja. Com em vaig comprar al seu dia unes cartes d'expansions a promos d'objectius i històries, que al cap d'uns mesos van dir, ei, les traiem aquí. I ja les tenia, no passa res, vull dir, són 4 cartes. No et preocupis.
Pot ser que dijous sopant ens el trobem allà al restaurant. A veure què ens diuen, no? Sí, No a sé, veure què però ens diu. aquest Cascadia, ja sabeu de què va Cascadia, si no teniu tutorial al meu canal, el teniu algun vídeo més enrere i ja li feu un cop d'ull. Què més tenim per aquí? Mira, una altra línia continuista, House of Cats. Si no m'equivoco, és el mateix autor que l'Illa dels Gats, no? Crec que sí. Aquest nom així tan llarg i raro. Això també ho porta a Porta Games. Correcte. I 20 euritos o 25 valdrà aquest joc pel que vaig llegir. I qualsevol persona que hagi estudiat arquitectura, només veient aquesta portada, està obligat a comprar aquest joc. És que és increïble. A nivell arquitectònic és bestial. I els gatets blancs, és que ho trobo excel·lent. Per mi és la millor portada de tots els jocs d'aquest estil. Per mi. Ara mateix, Això és un debat, però a mi, el joc de llavors se'n baixa perquè, no sé, no m'acaba. Mira, veus els ratolins aquí. No sé com anirà el joc. No sé si m'acadaré o no m'acadaré, perquè jo ho vaig comprar en Rolls and Brights i després no el juguem. És un gènere que li tinc amor odi. Ja, aquest depèn de com ens vagi l'assumpte, segurament l'agafo. Si hi ha lloc o no hi ha lloc, i si no li compres al teu germà i que li agraden els Roll and Brights amb l'Isa Tucana i ja està. Regal de Reis, vinga. Fàcil. Quin altre? Aquest sí que vindrà, jo crec. Falta que diguin el sí final, perquè de moment no sé els crèdits. És impossible que no el portin i aquest és un joc que una ampliació que la comprarem aquí, tots els que tenim l'Arnau en castellà. Correcte, perquè comprar una expansió d'un joc en castellà en anglès, no. Ara ja han començat a sortir cartes i ja veiem les cartes. Abans no hi eren, des de fa poc. I res, amplia més bitxos, més coses, més tot. Ja està. Sí, ja ho veurem, no sé. Ja quan arribi ja ho agafarem per ampliar el joc. Si ja a la fi, és una expansió igual que la que serà el Bitoku. Sí, que alimenta el joc base. Inflar una mica el joc i ja està. No té més. Penúltim joc de la llista. Ens anem a SkyTeam. Un joc que probablement arribarà, joc cooperatiu per 2 persones, on haurem d'aterrar un avió. Copilot i copilot haurem de cooperar per poder aterrar aquest avió. No sé. El de Perroloco, dels pingüins, no seria molt semblant a això, la idea? A veure, allò és una altra història, no té res a veure. No sé si és la mateixa idea, però allò el que has de fer és anar tocant parts d'un avió. Però sí, també estàs en un avió o portes... L'escena del joc és la mateixa, que seria un avió, una cabina d'avió. En aquest cas, per això, no crec que vagi la mateixa idea, sinó 2 taulers i fem... No sé com funciona el joc, però jo el que he vist per les xarxes, perquè vaig llegint de canals de fora, agrada. Però clar, saps que tot això de les xarxes està molt maquillat, tot és molt bonic i tot és fantàstic. I després passa el que passa. A veure, s'ha de donar una oportunitat més que gran a Scorpion Masquer per aquest joc, lògicament perquè ens han dut la genialitat del Turing Machine. És més, el Turing Machine, vull dir, ja et dic jo, està corrent per tota la província de Girona. O sigui, no sé què estan tardant Tranchis en treure'l ja, el joc. Estan trigant el que no s'ha escrit, no sé per què s'esperen tant. Jo tinc la sensació que Scorpion Masquer treu coses finetes, coses de qualitat, coses, a més, amb enginy, saps? No, és probable que caigui ja directament a l'Espiri i no m'esperi. Si no veig una data d'anunci allò fixada i que pugui ser aquesta, me l'emporto d'Espil. Jo crec que aquesta és una bona perla que les editorials espanyoles no haurien de deixar passar. Però dic totes, Vull dir, és un joc que m'olora molt a Tranchis per la línia continuista que sí porten el Turing i tal, però no sé, jo tinc molts dubtes qui l'acabaria portant. Després te l'agafa de vira, de cop i volta amb un pim-pam i et quedes a hosti, vale. Sí, exacte, tal qual. No ho sé. Sí. I bé, i ja tanquem la llista amb l'últim, que això és una aposta meva personal que ha de venir també sí o sí, o sigui, i és el nou Micro Macro. Quan vindrà? Ni idea, però això SD, César, ho traieu o esteu perdent diners, ja ho saps. O sigui, perquè hi ha un altre a la llista que és com una big box. Entenc que els 4 els englobes. Perquè pel que vaig llegir, si us agrada Micro Macro i teniu els jocs, guardeu-los, no els vengueu. Perquè quan l'hagin fet tots els Micro Macros, ajuntaràs els 4 mapes i tindrás una gran ciutat. Ja no serà la Micro Macro City, serà la Macro City. Sí. A veure, havia d'haver-hi una línia continuista.
han de treure un micro-macro cada any. Clar. El que val aquest joc. 4, Seran 4 i ja. Després potser fan altres històries amb la mateixa línia, però com a tal, són els 4. El que treuen a això, aquest tipus de joc que han de treure cada any, perquè és una fórmula que funciona, a més és única i diferent a qualsevol altra cosa. SD no sé si han començat a fabricar més CD o no, però ho treuen encara que no ho sàpiguen. L'han de treure, sí o sí. Sí. Però bé, això seria una mica el repàs que hem escollit de jocs que vindran, que potser no vindran, potser sí, no ho sabem, però bé, són uns 40 minuts que us hem entretingut aquí amb un munt de novetats que abordaran les botigues els primers mesos. A mi només, lògicament, amb l'altra llista me'n quedava un, doncs ara només se'n quedava un. N'hi ha un que em crea molta expectació, que diu en castellà, l'Amalfi. L'Amalfi Renaissance. Mira, espera, el poso. Tinc per aquí la pantalla. Crec que val la pena comentar-lo, aquest. Sí, aquest el tinc a la llista de potsers, també. Un altre euro. Veurem, no ho sé. Euro mig, un 3 just, de moment. Jo, per mi, té molt bona pinta. No sé si algú portarà aquest. Clar, és el dubte. Aquest és un altre que encaixa aquesta llista. A mi m'encaixa perfecte del tipus de joc. Aquest el compraré segur. La dependència d'idioma crec que és molt baixa. M'encanta. M'encanta tot el que veig. L'únic que espero que no tingui una interacció negativa. És una reimplementació. D'un joc de... sí. Correcte, ho és. No me'n recordava. Amalfi. Sí, del mateix Amalfi. Sí. Llavors, que va sortir el 2020. Però em sembla que no va sortir amb tots els idiomes ni res, i ara han fet com una... Potser han afegit com uns mòduls, em sembla, que funcioni bé. Sí, crec que més o menys van així. Crec. Llavors, aquest és un que sabem que no, de moment no el porta ningú, aquest cau segur, compra segur. Vale. Ja sí, això, quan fem una preview l'any que ve de joc, parlem d'aquest que hi ha aquí a l'esquerra, el Civolution, i en parlem l'any que ve aquest, no? Aquest és el Neufeld, l'acaben d'anunciar. L'any que ve, 2024. Una cosa, perdona, hi ha un que tens a la llista i que crec que se t'ha traspapelat. L'Evolution, no l'hem dit. No l'hem dit, no tinc per aquí ni el link. Perquè se t'ha canviat de llista. Sí, perquè ja vam parlar a d'altres vídeos. És el... Però no, aquest no és. No ho sé, està reimplemented by... S'ha reimplementat moltes vegades, però, a veure, espera, reimplemented by... El de baix, ara. Aquest, Nature. No, tampoc. No, jo crec que és nou. Sí. Evolution... Ja ha de sortir per aquí. El que et surti és que hi ha tants jocs que es diuen Evolution, que el 2023, New World... Aquí, no ho veia. Aquest, el New World. Ara sí, aquest. Aquest, el de Llangardaix. Ja el vam parlar, però és comentar-ho. Aquest és un altre cas, que no tenim clar qui el porta. D'aquest no tinc ni idea, em té molt despistat, qui el pot portar. Perquè tant el pot portar un David com un TCG. I això jo m'havia fixat. Té certa text. Sí, per això jo el tinc a la llista, el tinc més fora que dins. Perquè és un text ja que comença a ser... potent. Com complicat, Sí. Perquè el joc no pinta fàcil, tampoc. Per això te'l volia... Per això jo penso que val la pena comentar. Aquest és un d'aquest... Pot ser un bon pelotasso per aquest Spiel, però no per nosaltres. Clar, escolta, quan fem el vídeo de tornada a l'Spiel, llavors al final aquest és un d'aquests que hem de dir, hosti, l'hem agafat, no l'hem agafat, no sé què. Sí, a veure què vam parlar i al final què ha arribat. No sé, és una mica tot. Fins aquí aquest vídeo. No sé vosaltres si teniu alguna cosa pendent que no haguem comentat o algun que us interessi parlar-ne, ens ho podeu deixar aquí als comentaris. I abans d'anar a l'Spiel farem un últim vídeo, ja us anunciem aquí, amb jocs que són més rareses, com aquell del The Same Game, altres coses més peculiars. I què més havien dit, Enric? Alguna demo, no, també? Jocs potser de cara a l'Spiel del 24, a veure què arriba. Alguna demo m'agradaria destacar-la, perquè ja que anem allà, no només també comprar, també podem veure el futur del futur. Correcte. Per dir-ho manera. I, clar, llavors sí que alguna a mi m'estaria bé.
Tot i que fins i parlem tot... d'alguna demo, sense abusar molt, perquè tots són coses molt abstractes, jocs que poden fins i tot canviar amb el pas del temps, i parlem de demos de jocs que no s'han fet, per tant no tenim ni punyetera idea de què van. O sigui... Home, n'hi ha molts que sonen de fa molts anys, Bueno, molts mesos que hòstia, toca els d'allò que arribin només amb demo. Però bueno, ja ho comentarem. Veurem. Però bé, això és tot. Esperem que us hagi agradat el vídeo. Ja ho sabeu, li podeu donar like, us subscriu als nostres canals. Aquí ja no sé com dir-ho, el teu i el meu. I res, ens veiem en el proper. Que vagi molt bé. I li hem fet xitxer, Àlex. Adéu. Adéu.